Ei, mira el cel, Pere. Però què és això? No ho sé. Ei, frena, Pere. Ve directe cap ací. Uau, de poc. Haurem de baixar i acostar-nos a veure què és. Sí. Vine, nanet! Sents alguna cosa? Sento un bronzit. A veure si és un niu d'abelles. Sí, tal volta és. Vinga, comença a acabar. Un niu d'abelles. No et dic este xaparro. Espai, fava, que no estàs plantant creïlles, saps? Pere, què és això? Per què no obris i ho descobrixes tu, Jenny? Escolta, nanet, juraria que és una veu humana. Premi! Tu deus ser el primer de la classe, però per favor traeu-me d'ací dins. Tira'm una maneta. I ara, com farem per obrir això, nanet? Espai, animals, que ja estic prou marejat. Busca l'antena blava. Sí, és esta que està així. I la porteta roja, la veus? És esta. Bé, obri-la. I ara pressiona el botó de color taronja i fes-te arrere. Nanet, arrere. Ei, per fi, aire fresc. Ja començava a patir calor. Bé, m'imagine que ara haurem de fer les presentacions de rigor. Jo sóc el gran Gazú. I moltes gràcies per rescatar-me. Ei, Pere, tu veus el que jo veig? Ho veig, però no m'ho crec. Gazú, eh? Però què diuen estos tios? Que no vos doneu compte que la natura vos ha gastat una mala passada? Mireu quina pinta que teniu, panxuts, grandots i de cara blanquinosa.